Aquesta és la plaça dels campions. Cadascuna de les plaques que hi ha pel terra recorda els esportistes que van guanyar la medalla d'or en els Jocs Olímpics de Barcelona. Fins fa res, aquestes plaques no ocupaven el seu lloc originari, que és aquí, al terra de la plaça. Aquest és l'aspecte que presentava la plaça dels campions unes setmanes enrere. L'any 2006, algunes de les 267 plaques amb els noms de medallistes olímpics van començar a desaparèixer. Les robaven una banda de lladres de coure. Davant d'aquesta situació, l'Ajuntament va decidir retirar les plaques restants i portar-les al Museu Olímpic. Sempre des de l'inici hem estat reivindicant doncs, que aquestes plaques tornessin o retornessin al seu lloc d'origen, tal com van ser concebudes en el seu dia, conformant aquesta plaça doncs, tan interessant. El particular homenatge que s'havia volgut retre als atletes més rellevants dels Jocs Olímpics de Barcelona i a diversos esportistes llegendaris quedava deslluït. Això quedava completament desbastat, com si hagués passat aquí, no sé, una tribu de persones que s'emportaven un record i deixaven la plaça totalment desguarnida. Està molt bé, no? Pues al final, pues las Olimpiadas para Barcelona fueron muy importantes. Y yo creo que el dejarlo como recuerdo es una cosa que está muy bien, ¿no? Es importante que estiguin una otra vegada col·locades y potser la plaça el que té és de que és molt poc visual. La situació va començar a canviar aquest setembre, quan l'Ajuntament comença a restituir totes les plaques de la plaça. Hem volgut doncs, que aquesta plaça torni a lluir, com era la intenció en aquell moment, i el que hem fet en definitiva és justament això, és replicar totes i cadascuna de les plaques que hi havia col·locades i tornar-les a posar. Ara llegendes com Magic Johnson tornen a tenir el seu racó a la ciutat, una plaça que permetrà recordar permanentment l'esperit olímpic de la Barcelona del 92.